Potser tu envies, nosaltres enviem, no? I llavors... Vam d'una trucada que van rebre d'un departament de l'Ajuntament que havia comunicat amb Espai, amb Promoció Econòmica de Can Calderón. Ens van cridar per a veure si volien col·laborar en un projecte per fer un treball de recerca sobre l'agricultura ecològica i va agafar uns cultius com a mostreig i d'allà van anar fent preguntes, s'han fet visites al camp, fet visites de seguiment, com mostrejos d'analítiques d'aigua, d'analítiques de terra, del sistema productiu, que era ecològic, per què era ecològic, quina diferència hi havia, l'aplicació de fitosanitaris i després costos. I considero que és una cosa que havíem de fer nosaltres per donar-nos a conèixer, no com a empresa, sinó el potencial que té Viladecans i el parc agrari. Jo volia basar el tema del meu treball en l'agricultura i com a Viladecans és un sector amb molta dedicació, em vaig contactar amb l'Ajuntament. El pagès és amb el que he treballat, que es diu Xavier Estrada i té un hort aquí al costat del Jardiland. Com ell fa producció ecològica, jo vaig decidir centrar el tema del meu treball en aquest sistema i bé, doncs he fet un seguiment de 3 cultius que fan producció ecològica, que són el tomàquet cherry, l'albergínia i el cogombre. A més a més, he fet un estudi sobre tot el que influeix en la zona, l'aigua, el sol, el tipus de sol, el clima, la situació tant física com deltaica com geològica de la zona de treball i amb tot això, amb els resultats obtinguts del seguiment, he establert el benefici teòric que s'obtindria amb la producció d'aquests cultius. Per veure si aquest és el motiu pel qual aquest és un sistema minoritari, ja que la majoria dels pagesos fan producció no ecològica. La meva hipòtesi inicial era que aquest sistema no dona benefici i aquest és el motiu de que sigui un sistema minoritari, però finalment, amb els resultats, he obtingut que dona, al contrari del que jo pensava, es va treure benefici. El tenir la col·laboració de l'Ajuntament m'ha sigut molt útil, ja que m'ha contactat amb un pagès que fa aquesta producció i sense la col·laboració i sense el pagès no podria haver fet aquest treball, ja que ell m'ha ensenyat molt i m'ha resolt molts dubtes que jo per mi mateix no podria haver fet. Nosaltres, dintre de les fórmules d'innovació educativa, mirem maneres de col·laboració entre el que és el teixit de la ciutat, el teixit econòmic i social, i també l'espai educatiu. En aquest sentit, els treballs de recerca són una molt bona oportunitat per posar en comú les empreses amb els joves que estan fent aquests treballs de recerca. Aquesta feina de fer de cotutoria per part de persones que a la vida social, a les empreses, a nivell d'activitat econòmica, tenen coneixement dels aspectes amb els quals versa el treball de recerca, li dona un valor afegit de més coneixement i a part també ajuda a aquesta simbiosi entre el teixit associatiu de la ciutat i l'ensenyament i els centres educatius.